Mira el que veus. Aquest joc de paraules és el principal reclam de la nova campanya municipal contra la venda en volant de llaunes que es farà aquest estiu a la ciutat, sobretot als districtes de Gràcia i Ciutat Vella. Si compres els llauners, no només t'emportes la beguda, avisen els anuncis. La falta de salubritat en l'amagatzematge i repartiment de les llaunes és el principal argument de la campanya. Ho hem pogut comprovar en les inspeccions o en els decomissos que podem practicar en diferents locals, hi ha unes guardades en subterranis on la Guàrdia Urbana hi ha trobat quals, diferents tipus d'insectes entre el material, vol dir hi ha unes guardades sota de les tapes de les clavegueres per amagar-les a la Guàrdia Urbana o hi ha unes guardades a dins mateix dels contenidors de les escombraries. El govern municipal pretén implicar la ciutadania amb un doble objectiu. D'una banda, millorar la convivència amb els veïns de les zones on es concentra la pràctica de la venda il·legal i, de l'altra, sensibilitzar dels efectes negatius per als comerciants i la imatge de la ciutat aquí hi ha uns comerços, hi ha una sèrie d'activitats econòmiques a Gràcia i, evidentment, a tota la ciutat, que compleixen, que tenen, uns, que, que tenen uns impostos, que paguen uns impostos i que compleixen unes normatives amb horaris de compliment i de tancament dels seus establiments. La campanya informativa acompanyarà la intensificació de l'activitat de vigilància i control de la Guàrdia Urbana. En els darrers dos anys s'han decomissat més de 700.000 llaunes i s'han posat 130.000 denúncies contra la venda ambulant.